Nascut el moment. Aquí tenim la primera tasca. Una presentació. Això no és res de... Hi ha gent que teniu temps de fer mig. Podem. Bons companys. Doncs començarem per fer un exercici per relaxar una miqueta el cos i posar-nos actius. Necessitarem un pal que nosaltres el portem amb una espuma, però el podeu cobrir amb una tovallola a casa. El posem al terra i el que anem a fer és trepitjar-lo suaument amb la planta dels peus. Començarem pels dits i a poc anirem passant per tota la planta. Anem caminant a poc. I cada vegada tornem enrere i cada vegada intentem anar deixant més pes a sobre la planta. Segurament hi haurà zones on notareu dolor, no passa res. Sí, la respirem i si voleu ens parem un moment en aquella zona on sentiu que hi ha més tensió. Sí? I si noteu una zona de tensió, us hi recolzeu, us respireu, feu una segona respiració i seguim. Si voleu, fem el mateix ara per la zona de tensió que noteu a l'altre peu. I ens hi parem i deixem el pes i el respirem. I seguim. I anem a posar-hi una mica d'energia, el mateix que estem fent, endavant i endarrere. I deixant tot el pes del cos. I quan estigueu, traiem els peus de sobre del pal, els deixem a terra i tanquem un moment els ulls per sentir les sensacions. Mirem a veure com noteu els peus, com és la planta dels peus. Potser sentiu que està més freda o més calenta, més aixafada, més estreta, més agafada al terra, més lleugera. Observem els turmells, si els sentiu flexibles, sentiu els genolls, a veure si estan una mica més flexionats del que estaven a l'inici. Obrim els ulls i ens expulsem una mica i ja tenim el cos a punt per començar.